Del 23 de noviembre al 3 de diciembre se celebra en Sitges una nueva edición de la ruta Sitges Tapa a Tapa, en la que diferentes establecimientos te ofrecen lo mejor de su gastronomía en forma de tapa o pincho, acompañado de una bebida por solo 3 euros. Esta es una de nuestras recomendaciones. Hola, soc Josep Maria Mates, del grup Mates de Nalot i del restaurant Pingui de Sitges. Aquest any us hem preparat una tapa a base d'arròs. L'arròs és una de les nostres especialitats i aquest any ho farem amb un arròs melós, amb una crema de ceps, amb un ou puixer i una mica de parmesà. És una recepta molt interessant, molt maca i que és fàcil de fer i que segur que us agradarà moltíssim. Bé, l'arròs ens el farem pràcticament com sempre, posant el doble quantitat de líquid que d'arròs. Primer farem un sofregit que no estigui molt fet, amb una mica de ceba i all, i acabat, un cop tinguem l'arròs ja bullit, uns 10 o 12 minuts, l'acabarem de fer al forn. I després, perquè quedi d'aquella manera tan melosa com queda el risotto, doncs ho barregem amb una mica de mantega i la mantega li donarà aquesta cremositat que té. Per la crema de ceps, doncs clar, el ceps és la base principal i també farem un petit sofregit amb tomàquet i all, posarem els ceps i després hi afegirem una crema de llet i farem reduir-ho tot. Primer ho haurem saltejat amb una mica de vermut o una mica d'un licor dolç perquè li doni un sabor especial. I amb això ho barrejarem, farem un ou puixer de guatlla o de perdiu, quan és petitet, i posarem una mica de parmesà i us aprofiti força. Recuerda, del 23 de noviembre al 3 de diciembre, en Boom Sitges, como siempre, encontrarás toda la información de esta edición de la ruta Sitges Tapa a Tapa, además de otras sugerencias. Síguenos en Twitter, Facebook y YouTube.